organitzat per Citem Catalunya. Soc la Georgina Arnau, soc periodista, ara mateix treballant al programa d'Avui Clímac de la xarxa i avui m'encarregaré de presentar aquesta primera jornada. Encetem un espai de trobada i de reflexió ciutadana al voltant del model de producció i consum de les tecnologies de la informació i també de la comunicació. Un model que genera greus impactes socials i ambientals majoritàriament silenciats al Mobile World Congress. Òbviament, la pandèmia ha suposat un canvi substancial al llarg de la cadena, en les condicions dels treballadors, en l'exposició usuària a la tecnologia, i és per això que volem donar èmfasi als impactes de la pandèmia en aquest sector. Com tot, darrerament, i òbviament aquesta nova edició tindrà peculiaritats i novetats lligades al moment actual, i per això us volem fer un recordatori, perquè aquesta sessió està sent gravada i us demanem mantingueu els micròfons en silenci. Si teniu preguntes, dirigir-les al xat des d'on les anirem recollint i us recordem que també disposem d'un sistema d'interpretació simultània anglès-espanyol, espanyol-anglès, català-anglès també. Espanyol, per accedir a la traducció de l'idioma que desitgeu, us heu de connectar al canal amb l'idioma que en aquest cas preferiu. També us demanem que les pauses no us desconnecteu sobretot, sinó que simplement apagueu la càmera i espereu a tornar. Ja ho anirem anunciant al llarg d'aquesta primera jornada. Bé, i tornant, com dèiem, a aquesta sisena edició, el Mobile Social Congress compta amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona i amb la col·laboració de Good Electronics, una xarxa que connecta i empodera organitzacions i individus que treballen per als drets humans a la cadena de subministrament electrònica. I és en aquesta edició que pretenem analitzar aquest impacte social i ambiental de la Covid-19 en aquest sector, sobretot el de l'electrònica global, aturant-nos, com sempre fem, en totes les fases de la seva cadena de subministrament. També donar visibilitat a les alternatives, com ara la sobirania tecnològica, que aporten solucions als reptes actuals. Bé, doncs aquesta primera jornada del Congrés l'obrirem amb la benvinguda a càrrec del David Llistar, que és director de Justícia Global i Cooperació Internacional de l'Ajuntament de Barcelona, un dels nostres col·laboradors, i aquí ara mateix cedeixo la paraula. Molt bé, bon dia. Gràcies, Georgina, i gràcies al CETEM per organitzar i tirar muntar aquesta sisena edició del Social Mobile Congress. Recordeu que neix, diguem-ne, com a reacció a un gran esdeveniment que tenim a la ciutat, el World Mobile Congress, que és el congrés de telèfons mòbils més important del món, que inunda i colonitza la nostra ciutat, o colonitzava abans de la Covid. I que es dedicava sobretot a mostrar els nous models de cara a provocar noves demandes dels consumidors, de les administracions, al voltant dels nous descobriments i noves tecnologies i noves novetats en l'àmbit dels mòbils. Hem vist també en aquests 6 anys que el mòbil ha anat prenent centralitat en les nostres vides, més que altres dispositius electrònics. I CETEM va saber aprofitar molt bé aquesta necessitat d'enfocar l'àmbit de l'electrònica no des del costat de la demanda imbuïda per una lògica capitalista, sinó de mirar-ho des de l'òptica de l'anticooperació que provoca aquesta electrònica, totes les interferències negatives que destrueixen comunitats, els àmbits naturals, la natura, la biodiversitat, les condicions de treball, una sèrie d'elements lligades a la llibertat de viure bé, de comunitats allunyades milers de quilòmetres en països com el Congo, com Bolívia, o com molts altres, o com la Xina, o com Bangladesh, lligades a l'electrònica, lligades a la cadena global de subministrament de l'electrònica, la que permet arribar al Mobile Congress i començar a anunciar models de Samsung o d'Apple. No? A més, aquest any li heu posat el títol sense cobertura, que a mi em sembla una metàfora meravellosa, perquè d'alguna manera l'electrònica
pel que fa a la impactologia, pel que fa a l'anticooperació, pel que fa a l'ecologia política dels qui es queden amb els passius de l'electrònica, les externalitats negatives de l'electrònica, s'ha quedat sense cobertura i és objectiu tant del CETEM com de diferents organitzacions o cooperatives o de la xarxa Electronics Watch o de la Direcció de Justícia Global posar llum en aquesta zona sense cobertura per prendre decisions més compensades, per alertar de flagrants violacions dels drets humans i per que una capital com Barcelona, en un moment tan crític de la història en el qual la digitalització s'està accelerant de forma brutal, una capital com Barcelona, que es vol dedicar a ser seu de molta d'aquesta economia globalitzada de l'electrònica, recordeu que és la tercera ciutat d'Europa en presència de start-ups digitals, sí? I una sèrie de negocis lligats a l'electrònica. En aquesta aposta, que sembla que seguirà fent Barcelona, cal construir un ecosistema crític que il·lumini, que posi, que mostri aquesta zona tan important del món i tan important del futur sense cobertura. Sense cobertura en el context Covid i post-Covid. El Congrés, diguem-ne, d'enguany parla del post-Covid. Jo no l'acabo jo crec que encara estem en el segon any del Covid. És un segon any distòpic, totalment. I en el qual es produeix alguns elements que voldria citar per no allargar-me, però que crec que són importants. Com us deia, fixeu-vos, organitzacions de tot tipus, de les que formeu part, també administracions com l'Ajuntament de Barcelona, en pocs mesos hem hagut de passar, en el cas de Barcelona, de 200 treballadors i treballadores que tenien accés a treball digital des de casa i, per tant, que tenien el seu portàtil, a 16.000, que és la totalitat dels treballadors i treballadores de l'Ajuntament de Barcelona, amb capacitats per treballar en format teletreball. No tots treballen en teletreball, òbviament, doncs hi ha diferents casuístiques, però això ha generat una tensió interna, uns desajustos, com per exemple tenir oficines buides que tenen un cost molt elevat i una demanda d'inversió en digitalització, per exemple, amb seguretat als atacs que anem patint, o per exemple, amb artefactes com els ordinadors des del qual us parlo. Tot això és una demanda sobre l'electrònica que es fa sentir a les empreses xineses que articulen les components o a les mines de coltan del Congo, segur, perquè no és màgic l'electrònica, encara que ho sembli, ni la digitalització és màgica. Si a més afegim la voluntat de sortir de la crisi d'una economia que havia estat dissenyada d'una forma obsoleta, la Unió Europea llança un programa per 1,8 bilions d'euros que es converteix en diferents instruments com el Next Generation EU, que plega 750 milions d'euros, dels quals arribaran en forma sobretot de tres grans components. Un és digitalització en diferents formes. L'altre és transició ecològica, que també vol dir electrificació, vol dir per transició ecològica refereixen a canviar el teu cotxe de combustible fòssil per un elèctric, no? El qual fa més demanda sobre el liti, sobre una sèrie de components electrònics de nou. I el tercer component, la resiliència, que també passa bastant per la digitalització. I, per tant, tota aquesta hiperpressió que es farà des d'Europa, però que es farà des de totes les ciutats del món, des de la Xina, des dels Estats Units, també amb aquest component de crisi, d'alta pressa per canviar les coses, provocarà i està provocant una pressió sobre les noves perifèries. Per tant, és objectiu nostre mostrar quines són les noves perifèries, quines són les noves cadenes globals de subministrament que impacten en el sud global. I agraeixo molt al CETEM que continuï des d'aquesta bona intuïció que té treballant en aquesta línia i ajuntant-se amb les diferents ONGs i instituts i universitats que treballem al voltant d'aquesta pressió electrònica
sense cobertura, en la part de sense cobertura. Llavors, per acabar, benvingut a aquest espai de reflexió. També dir-vos, per la part que em toca, des de l'Ajuntament de Barcelona estem treballant en aquest àmbit amb companyia d'Electronics Watch, del CETEM i d'altres organitzacions, però estem treballant de forma molt seriosa amb el tema d'aplicar la diligència deguda, que vol dir que un ajuntament, que és un gran contractista, contracti empreses que no violin drets humans a fora de les fronteres. És una cosa fàcil d'entendre, però molt difícil d'aplicar, i estem treballant amb dispositius per introduir dret a criteris extraterritorials en la compra pública de l'Ajuntament de Barcelona i fer servir Barcelona per influenciar les altres administracions. D'això la Carla Canal, que després moderarà una taula, n'és també experta. I també amb el suport a entitats i empreses d'aquesta economia social de l'electrònica sense cobertura, de l'electrònica alternativa, de l'electrònica que es dedica a temes de sobirania digital. I en aquest sentit, també comentar-vos dos grans línies que estan també empenyent. Una és que hem introduït a la convocatòria de subvencions d'ONGs, que és el nostre instrument principal, una prioritat que és la sobirania digital i la sobirania tecnològica, perquè tot el món de les ONGs també vagi abordant els temes de digitalització, que és un tema que a vegades es desconeix, i crear i reforçar aquest ecosistema alternatiu. L'altre és un postgrau sobre drets digitals que hem impulsat Amics.net i la Fundació Solidaritat UE. Està també a la vostra disposició per formar quadres en aquest àmbit. I, finalment, un programa que estem impulsant també amb Oxfam, Amics.net, IDOP, etc., al voltant de la justícia digital global per analitzar tota la captura democràtica que s'està produint en processos democràtics al voltant de l'ús de les xarxes socials i les interferències a través de fàbriques de vots, per exemple, que han eleccions que han guanyat Trump o Bolsonaro o el Brexit, i que són tan importants per la nostra dinàmica democràtica actual. Ahir ho vam veure a les eleccions de Madrid, també molts elements lligats a les xarxes, a les interferències de la família Bannon i d'extrema dreta, la conculcació de drets humans, que nosaltres protegirem amb ungles i dents. I amb això, dir-vos endavant i molta feina per fer. Gràcies i fins la propera. David, moltes gràcies per aquesta primera intervenció, també obertura del dia d'avui. Seguidament parlarà la presidenta de CETEM Catalunya, l'Helena Romagosa, a qui ara també cedeixo la paraula i la podrem escoltar. Hola, bon dia. Bueno, moltes gràcies. M'ha anat molt bé que parlés abans del David, perquè ja ha apuntat moltes coses que volia treure, o sigui que miraré de ser breu. Com heu dit, estem a la sisena edició del Mobile Social Congress. Va ser al febrer del 2016, quan una quinzena d'organitzacions catalanes, com deia el David, van dir que ja n'hi havia prou, no? Va ser una reacció perquè representava que el Mobile World Congress, ja feia anys que celebrava a Barcelona, en aquell moment ja tenia, era molt notori, vull dir, tothom parlava, tot eren bones paraules, no?, del Mobile World Congress, i calia que algú, almenys públicament, comencés a dir que ja no s'estava explicant tot i que la indústria i tot el món electrònic que estava entrant cada dia a les nostres vides tenia una part d'injustícies que no s'estava explicant. Llavors, aquesta reacció va fer la que ens va fer fer el primer Mobile Social Congress. Però per mi la clau, i és també com ha apuntat el David, és que des del primer moment el Mobile Social Congress es va plantejar com una denúncia, però també com una proposta d'alternatives. O sigui, no només critiquem, sinó que també proposem, no? I també donem visibilitat a totes aquestes alternatives que a poc i amb grans esforços es van obrint pas, no? O sigui, el 2016 ja vam parlar de drets laborals i de programari lliure, de l'obsolescència programada i de les iniciatives d'economia social. El 2018 ja vam introduir la mirada feminista, tota la part
que les dones s'estaven enduent a més dels greuges que ja portaven. El 2019 ja vam introduir o vam posar la mirada més concreta a la compra pública socialment responsable en tot el tema de l'electrònica. O sigui, hem anat avançant any a any, però vull remarcar que des del primer any es va plantejar com una denúncia, però també com una proposta d'alternatives, no? És una mica el que hem repassat i el que veurem entre avui i demà, no? Seguim ara amb l'efecte Covid, eh? Ja és el que faltava per acabar-nos de rematar i sentirem, no? Vull dir, la resistència de la gent que està a les mines del Congo i del Perú, però també els avenços amb la contractació pública. També començarem a parlar de què passa quan fem un clic, que és una cosa molt, molt interessant, que ja fa temps que s'estan donant, ens estan arribant missatges de ei, cuidado, vull dir, si l'aplicació és gratuïta és que tu ets el producte, totes aquestes coses, els algoritmes i tal, començarem a posar una mica d'ordre i explicar realment què està passant. No? No, ja et dic que no em vull allargar, però... Per mi és molt important, demà és dia 6 de maig i demà farà un mes que va morir l'Arcadi Oliveres. L'Arcadi és un referent, segurament per molts dels que estem aquí i potser alguns no l'heu conegut o no sabeu qui és. Us he de dir que l'Arcadi va dedicar la seva vida, va morir amb 75 anys i va dedicar tota la seva vida a denunciar i a assenyalar i a explicar totes aquesta segona part de totes les coses o de tots els entramats del capitalisme i del sistema on estem pujats al carro. I ell no va defallir. I ell no va defallir. Us ho recomano, si no l'heu tingut el plaer d'escoltar, hi ha múltiples conferències penjades i hi ha... Té 5 o 6 llibres escrits. L'Arcadi val molt, molt la pena tenir-lo, escoltar-lo i tenir-lo com a referent. Per tots nosaltres segueix sent un referent i a mi encara em costa parlar d'ell en passat. L'Arcadi va col·laborar des del 1992, que col·laborava amb CETEM cada any, de forma, era una persona molt generosa i sempre deia que sí. I amb nosaltres va col·laborar amb una de les nostres activitats essencials, perquè és la nostra essència, són els camps de solidaritat. CETEM, us he de dir que és una organització que té més de 50 anys de vida i que a part del mobile, que forma part de totes les nostres campanyes de sensibilització, que en tenim diverses, us convido a entrar a la web per veure-les, però a part tenim l'activitat que és el nostre cor, que és els camps de solidaritat, que són com un, diguéssim, uns camps de treball, és tot un pla de formació i enviem catalans a diferents parts del món. Malauradament, amb la pandèmia, ara estem una mica en un impàs que no ho hem pogut fer, però segueix sent la nostra raó de ser, no? I l'Arcadi, una de les últimes coses que ens va dir, però ja ho havia dit molts cops, i és que no hem de perdre l'esperança, perquè l'esperança, al final, és el motor que ens fa tirar endavant per dir no pot ser, no? O plantar-nos i dir no, fins aquí. O buscar la manera de fer les coses d'una altra manera que sigui doncs més respectuós, evidentment, amb les persones i amb el món on estem, no? I l'esperança, que és una cosa que potser sona molt, molt, molt buit, o d'esperança no es viu, a vegades diuen, doncs mira, l'esperança ens fa avançar. Mireu, fa... Doncs unes setmanes estava sopant i al Telenotícies, a principis de març, van anunciar que entrava en vigor la llei de la Unió Europea del dret a reparar. El dret a reparar què vol dir? Doncs que són diferents clàusules basades en l'economia circular, però la principal i la més notòria és que obliguen a partir d'allà els fabricants d'electrodomèstics o d'equips electrònics, diferents rams, els obliguen a tenir durant 10 anys peces de recanvi. Per què? A quants de vosaltres no us ha passat? No? Vull dir, el mòbil, la torradora, la rentadora, el que sigui, se'ns espatlla i després, vull dir, potser té 3-4 anys i ja no hi ha peces de recanvi. Amb això, que potser sembla petit, però és un gran avenç. És un gran avenç que a nivell europeu hi hagi una legislació que ja obligui els fabricants. Amb això s'està lluitant contra l'obsolescència programada. I és, per exemple, una de les organitzacions, és una coalició d'organitzacions que ha lluitat més perquè s'aprovi aquesta llei, és la del Right to Repair,
que CETEM hi forma part, és a nivell europeu. No? I després un altre avenç, per exemple, és aquest que el David ja l'ha comentat, no? Que tant l'Ajuntament de Barcelona com la Generalitat de Catalunya estan afiliats a Electronic Watch i fan que tota l'adquisició de nous equips electrònics tinguin clàusules socials i ambientals. No? S'està fent un gran pas a nivell de contractació pública en aquest país per mirar que la vida segueixi, perquè al final no podem desprendre'ns de tots. Avui dia no ens podríem trobar, no? Perquè estem tots connectats davant d'una càmera, però la vida ha de seguir, però ha de seguir d'una altra manera, d'acord? I és això el que des del 2016 amb aquest mobile i també amb altres campanyes que estem fent des de CETEM, estem intentant insistir i obrir camí i amb la contractació pública, per exemple, tenim una incidència directa perquè aquestes coses estiguin passant i ja estan passant. I al final l'esperança és per dir-vos que l'esperança porta cap a algun lloc. Vull dir que, en tot cas, no l'hem de perdre i hem de seguir insistint. L'Arcadi val molt la pena. És una persona que CETEM ens l'estimem moltíssim. Hem tingut una pèrdua molt gran i volia que estigués present també avui. M'atreveixo a dir que si l'Arcadi estigués avui aquí, doncs potser diria és que hem vingut aquí a carregar-nos de raons. No? M'agrada aquesta idea de que estarem aquí davant de la pantalla durant dos dies carregant-nos de raons, i tant de bo així sigui. Poca cosa més, només volia agrair, primer de tot, a tots els que esteu aquí i els que estareu escoltant les conferències durant aquests dos dies. Evidentment, sense tot aquest públic no tindria sentit que ho fessin. ¿Vale? Moltes gràcies. També, evidentment, a tots els ponents que participen, a les dues moderadores, que serà segur una meravella. Moltíssimes gràcies per la col·laboració, la bona disponibilitat i que tot surti bé entre tots. Sobretot, dins de CETEM, la Judit Talvi, la Marta Anglès i l'Esther Mira. Són les tres persones tècniques directament involucrades amb aquest mobile. Això del mobile és tot l'any de feina, o sigui, noies, felicitats, espero que ho gaudiu també i n'estic segura que sortirà bé, però val molt, molt la pena tot l'esforç que heu fet durant tots aquests mesos. Per acabar, l'Ajuntament de Barcelona, evidentment, no només pel finançament que ens fa possible doncs fer aquest mobile, però he de dir que amb en David, perdona David que tutegi, amb el David Llistà i la Carla Canal, que és la tècnica i moderar una taula després, hem tingut un diàleg. Vull dir, no es tracta només de presentar una subvenció, m'agrada el projecte, compleixes les bases i t'otorguem el finançament. No es tracta d'això, sinó que hi ha un diàleg i hi ha una implicació des de les administracions públiques que això ens ajuda molt en la nostra feina, però també ens dona moltes esperances, no? Perquè al final qui estigui a l'administració pública ha de ser algú que administri els nostres diners, però que també tingui aquest compromís i aquesta implicació. I vull fer explícit aquest agraïment, sobretot amb ells dos i a tot l'Ajuntament de Barcelona, perquè ens està tirant endavant amb una qualitat molt, molt notable. I, evidentment, també a la coalició de Good Electronics, que ja ho heu dit, que ens ha ajudat a organitzar en concret el mobile, però durant tot l'any també hi col·laborem. I, finalment, a totes les sòcies i socis de CETEM que mantenen l'entitat, malgrat els temps que estem tenint i que ens ajuden a mantenir aquesta estructura per poder fer totes aquestes activitats que crec que sumen. Crec que més o menys no m'he deixat res. Moltes gràcies per donar-me aquests minuts per presentar-ho. És un honor presidir CETEM i és un orgull veure tot el que passarà aquests dos dies. Moltes gràcies i que vagi molt bé. Elena, moltes gràcies. Fent esment a l'Arcadi Oliveres, i tant que sí, un referent per aquesta organització, però també per molt i molta gent que segur que ara el tenen certament present. I també gràcies al David.